Benvingudes i benvinguts. Aquest és el primer vídeo d'una sèrie de tutorials que he creat per mostrar com es fan els audiollibres i com qualsevol de nosaltres podem fer un audiollibre. Però què són els audiollibres? Molts de nosaltres tenim una idea vaga del que són els audiollibres, n'hem sentit a parlar de lluny. Els audiollibres bàsicament són llibres que en lloc de llegir-los els escoltes. Nosaltres, quan llegim un llibre, estem acostumats a agafar-lo i llegir-lo en silenci. L'audiollibre, en canvi, és agafar una gravació i... Mai com aquell any m'havia semblat tan trista la diada de l'aplec dels francesos a Sant Aniol. I això que la matinada es presentava bramosa com cap altra. En català hi ha molt pocs audiollibres encara, però és una manera de llegir que s'està imposant i que està creixent molt. En llengües com l'anglès, l'alemany i fins i tot el francès fa molts anys que hi ha audiollibres. N'hi havia amb els discos LP, després n'hi va haver amb cassets, eren col·leccions de cassets que la gent havia de comprar i els havies d'anar posant. Després van venir amb CDs, jo a casa encara en tinc una colla amb anglesos, aquest és un de Tom Jones. I en català n'hi ha poquets. Es pot comprar, per exemple, el Harry Potter i també es va vendre durant un temps aquest del Tirant lo Blanc, publicat per una editorial que es deia A Cau d'Orella. És clar que durant aquell temps, per escoltar audiollibres, necessitaves o bé primer un tocadiscs o després un tocacassets, després un aparell que toqués CDs. Ara no necessites res d'això. Ara amb un mòbil en fas prou. I pots escoltar tranquil·lament amb els teus auriculars, els llibres quan te'n vas a dormir o mentre portes el cotxe, etc. Com qui escolta la ràdio. És molt fàcil. La qüestió és, però, com es fa un audiollibre? Perquè, de fet, amb la tecnologia que tenim a casa, avui en dia qualsevol de nosaltres pot fer un audiollibre. Amb el mòbil mateix podem gravar-nos, podem endreçar tots els documents de veu per capítols i després els podem anar escoltant. Però com es fa això? Com ho podem fer de manera que podem enregistrar un audiollibre i després el puguem compartir amb els nostres amics, coneguts i familiars? Això és el que explicarem en aquesta sèrie i avui començaré explicant com fer servir el mòbil per gravar un audiollibre. Com gravar veu amb el mòbil? Aquest és el primer de tres tutorials. En el primer mirarem com gravar veu en el mòbil. En el segon mirarem com aquests documents de so que hem creat els transferim a l'ordinador per poder-ho editar, que bàsicament es fa de dues maneres, o bé enviar els documents per correu electrònic, o bé fent servir el mateix cable que tenim per carregar el mòbil. I finalment, el tercer capítol és com editar els documents de so que hem creat. Es tracta de aconseguir que tinguin tots més o menys el mateix volum i la mateixa qualitat de so i també de poder treure tots els entrebancs que hem tingut de coses que hem hagut de repetir i coses que han quedat malament. Vinga, bé, doncs ja podem començar aquest exercici de gravar veu en un mòbil. Jo faré servir el meu mòbil particular, que és un Samsung Galaxy Note 9. Però de fet, pràcticament tots els mòbils intel·ligents d'avui en dia serveixen. En tot cas, faré servir, hi ha dos tipus de mòbils, bàsicament, hi ha els mòbils Android i els mòbils iPhone. Jo faré servir un mòbil Android. Diuen que la gent que té els iPhones és més noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Però en tot cas, en aquest tutorial farem servir un mòbil Android. També sentireu que hi ha gent que en lloc d'Android en diu Android, que també es pot dir, però per això no cal que us deixeu impressionar. Molt bé, començarem en tot cas per un petit detall tècnic, que és la qüestió del micròfon. De fet, de la manera que gravarem, es pot gravar perfectament sense cap mena de micròfon. Ja en tenen de micròfon incorporat als mòbils. Però de totes maneres, jo recomanaria que n'hi poséssim un. De fet, quan ens comprem un mòbil, pràcticament tots,
venen amb uns auriculars, o ja que en diuen els o mans lliures, uns auriculars que també tenen un micro, per això podem parlar per telèfon tenint el mòbil a la butxaca o en llocs on en principi la veu no se sentiria, no? Aleshores, aquests auriculars van bé perquè ja tenen un micro pensat sobretot per captar només la veu i perquè captaran menys sorolls i fins i tot cops que pugui rebre el propi mòbil o vibracions. De totes maneres, és aconsellable deixar el mòbil en un lloc on no pugui patir cops. I idealment, si està sobre alguna taula, per exemple, doncs posar-lo sobre d'un mocador que amortirà les pròpies gravacions. En tot cas, aquests mans lliures van bé, però no tots els auriculars van bé. Aquí, per exemple, en tinc uns de vells, que semblen més arreglarets, són més grans, fan més impressió, oi? Però en realitat aquests no tenen micròfon. Aquests no se sentirien. I ara us ensenyaré com diferenciar uns dels altres, perquè n'hi ha que sí que en tenen. Es diferencien precisament per l'endoll que tenen, que és diferent. Ara us l'acosto, veieu? El blanc té com tres bandes blanques, tres bandes de goma, i el negre té només dues. Això és perquè un ja està programat perquè agafi el senyal de micròfon i transfereixi el senyal de micròfon en el mòbil, mentre que l'altre només gestiona senyal de so, és a dir, per escoltar. Jo el que faré ara és, a la vostra esquerra sortirà el que estic fent en el mòbil, mentre perquè jo gravaré tot el que hi faig. Bàsicament, el que us explicaré ara és com descarregar un programa per gravar la veu. De fet, molts de mòbils ja venen ells mateixos amb un programa a dins en què es pot gravar la veu. Però ens imaginarem que tots ens anem d'instal·lar un i ara us explicaré com s'instal·la. I aquí el tenim. He tornat a girar el vídeo perquè no ens féssim un embolic, eh? Doncs el primer que intentarem fer, doncs, és trobar tots aquests mecanismes per instal·lar el nostre programa de gravació de veu a dintre el mòbil. Aquí, com podeu veure, doncs, a baix de tota la dreta hi ha aquesta icona que és una mena de trianglet de colorines, que és el Google Store, que abans se'n deia el Google Play. Fa la mateixa funció que el Apple Store, diguéssim, en els iPhones, no? Però ara ens imaginarem que no la teniu a la primera pàgina i que l'heu de buscar igualment, no? Aleshores, el que farem serà raspallar amb el dit cap a dalt la pantalla, així, i a partir d'aquí doncs, ja podem trobar tots els programes que tenim. Però com que jo en tinc molts, en lloc de buscar el correcte, el que faig és tocar al capdamunt, que hi ha un cercador, i poso play, PLAY, i el segon que em surt ja és el Google Store, aquest, el Google Play. Només l'he de tocar i ja se m'engega la botiga de Google, que és una botiga, però que baixarem un programa que no cal pagar-lo. És gratuït, com molts, entesos? Molt bé, doncs aleshores, aquí dalt de tot del Google Play també hi ha un cercador que el tocarem i aleshores aquí escriurem gravadora de veu. I després tocarem aquesta lupa que hi ha aquí baix i ja ens ho buscarà. Veieu? Ara aquí han sortit, com veureu aquí a la vostra esquerra, tot de gravadores de veu que podríem instal·lar. A mi m'és igual una que l'altra, no tinc accions en cap d'aquestes empreses. En tot cas, jo, diguéssim, escolliré la primera, aquesta gravadora de veu de dalt. Com veieu, un cop l'hem tocat, ens surt ja la informació d'aquest programa i un botó aquí que posa Instal·la, aquest botó verd fosc. Doncs hem de picar aquest botó verd fosc, aquest d'aquí, tocar-lo amb el dit. Picar.
I ara, doncs, en qüestió d'uns 15 segons o 20, se'ns instal·larà. Primer baixa d'internet i ara ja l'està instal·lant. Molt bé, ja està instal·lada i ara ens dona l'ocasió ja d'obrir-lo. Amb aquest botó que posa Obre, el clicarem, posem Obre i després ens comença a demanar permisos. Aquest primer li hem de dir, millor que els diguem que sí, perquè si no després ens ho tornarà a demanar. Li permetem que gravi trucades, és a dir, podem gravar la trucada que fem quan truquem a algú. Li permetrem que tingui accés a documents multimèdia i li permetrem que faci de gravadora de veu, òbviament. I aquí doncs, ja tenim la primera pàgina. I en aquesta primera pàgina, amb aquest botó vermellet del centre, ens servirà per gravar. Però encara no gravarem ara, perquè això la primera vegada és molt fàcil, però què passa quan obriu el mòbil i us trobeu que aquest programa no és a la primera pàgina i que l'heu d'anar a buscar? Doncs ara us ensenyaré com anar-lo buscant. En tot cas, primer hem de treure tots aquests programes, anar fent, raspallant a baix cap a dalt, no gràcies, treure, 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 treure i treure. Ja tornem a ser a la primera pàgina del mòbil de quan l'obriu, no? Aleshores, per trobar aquest programa, el que hem de fer una altra vegada és raspallar amb el dit cap amunt i aquí sí que ens trobarem que l'últim programa sempre és el que acabem d'instal·lar, però en tot cas, per buscar-lo, podem tornar a anar a dalt a la barra de cerca i posar grava i ja està. És aquest que surt, és aquesta que surt a dalt de tot. Doncs la toquem i ja se'ns ha tornat a obrir. Doncs ara la cosa és molt fàcil. Per gravar només hem de fer una cosa. Hem d'apretar aquest botó vermell. L'apretem i com podeu veure ja ha començat a gravar. Ens ensenya una animació que té bàsicament mostra una mica les diverses potències de les diverses freqüències de la nostra veu, no té cap importància, tots els programes ho fan i serveix més per entretenir que res més i perquè veiem que efectivament està gravant. I aleshores aquí doncs, podem ja posar-nos a llegir doncs, qualsevol llibre. La meva pròpia aportació, basada en informacions de tota mena, es redueix a tipificar una vegada per totes la interposició, tot esbrinant les connexions entre una estructura subjacent, característica, etc, etc, etc. Que a casa és un llibre que és d'assaig, no és una novel·la, com es pot veure. Aleshores, un cop hem acabat de gravar el que volíem gravar, l'únic que hem de fer és tornar a tocar el mateix botonet que ara s'ha convertit en un botonet quadrat. El toquem i ja està. I el primer que fa, com podeu veure aquí a l'esquerra, és dir-nos això, inseriu nou nom de l'arxiu. Inseriu nou nom de l'arxiu, però ja ens proposa un nom. Per defecte ens proposa un nom que consisteix en la data i l'hora que hem gravat allò, que no és mala idea, però en tot cas li podeu donar el nom que vosaltres vulgueu. Si toquem sobre el nom mateix, queda seleccionat i, per exemple, jo aquí puc posar-hi capítol 1. I aquí que tinc acceptar o cancel·lar, doncs poso acceptar. I ja me l'ha guardat. Molt bé, doncs ja hem gravat. Era tan fàcil com això. Ara procedirem a la segona part del videotutorial, que consistirà en explicar com podem passar aquesta gravació a l'ordinador per editar-la i millorar-la.